Sí, en primer lloc, agrair al Centre d'Estudis Jurídics que hagi comptat amb mi una vegada més per parlar, per introduir la matèria concursal, al personal de justícia i, sobretot, agrair la vostra presència. Jo sé que és una hora dolenta i, per endavant, us dic que només hi ha una cosa més difícil que sentir parlar de dret concursal a les 4:30 de la tarda, i aquesta cosa és parlar de dret concursal. Llavors, és un sacrifici mutu que fem. Espero que la sessió vagi bé. Sobretot, i el més important, és que ja vam fer l'altre dia una sessió d'un webinar de persona física no empresària. Tal com van dir de la direcció, aquesta sessió va quedar gravada i es publicarà a la pàgina del Centre d'Estudis. A la sessió, no sé exactament en quin enllaç, però tindreu aquesta sessió disponible, tant aquella que vam gravar la setmana passada com aquesta dedicada al concurs de la persona física empresària i de les empreses, de les societats mercantils. D'acord? Per tant, si algú té algun dubte molt concret, avui faríem dubtes més generalistes, si algú té un cas més concret, agrairé que pugui fer el seu comentari, si el fa pel xat i ens dona temps a resoldre'l avui, i si no, us deixaré al final de la sessió del Power, teniu el meu correu electrònic. Sabeu, també podeu trucar per telèfon, estic al jutjat mercantil de Tarragona, per tant estic fàcilment accessible, i si teniu qualsevol dubte o us puc ajudar de qualsevol manera, doncs no dubteu a posar-vos en contacte amb mi. Bé, sense més, perquè se'ns menja el temps, tirem endavant. La missió d'aquests webinars que s'han dissenyat per part del Centre d'Estudis és introduir una mica, fer una mica un plantejament naturalment generalista pel temps que tenen destinats. No, això no és una sessió d'aprofundiment, perquè tampoc ho podem fer en 50 minuts, és impossible abastar tot el canvi normatiu que ha suposat l'entrada en vigor del text reforç de la llei concursal. També us diré que pels que esteu o heu estat a primera instància, els que esteu a mercantil, doncs que treballeu dia a dia amb la llei concursal, que aquesta és una matèria molt nova. Per què? Doncs perquè la modificació que ens ha entrat en vigor el dia 1 de setembre s'està posant en pràctica ara mateix. Hi ha moltes situacions que jo em plantejo cada dia, que no parem d'estudiar, que discutim, que parlem el magistrat, en aquest cas, i jo, i hi ha supòsits on tenim les coses molt clares i uns altres aspectes de la llei doncs que no ho tenim gaire clar. Llavors, no hi ha, ara mateix no hi ha respostes, hi ha una franja de blanc i de gris i de negre molt àmplia, i un gris al mig amb solucions que s'estan adoptant ara mateix i que els diferents tribunals de Catalunya i Espanya estan resolent de determinades formes. No? I ja veurem com va amb aquests supòsits dubtosos, quins són els criteris que acaben imperant. D'acord? Per tant, penseu que, feta aquesta mínima descripció del text reforç, com ens ha canviat la vida dels jutjats mercantils? Doncs penseu que passem d'una norma de la llei original de 2004, que tenia 240 i pico articles i escaig articles. Per què? Doncs perquè 242, i després teníem articles bis, articles ter, totes les modificacions. Tal com diu el text reforç, l'exposició de motius o el preàmbul del text reforç, parlar de la llei concursal és parlar de la història de les seves reformes. Per tant, no sé, hem perdut el compte de les vegades que s'ha reformat la llei concursal, de les vegades que hem hagut de ficar-li parxes a un text per escrit. Ara anem al BOE, tenim la versió consolidada, molt fàcil. Però va arribar un moment on el legislador, i era una matèria que s'havia anat deixant endarrerint, i va arribar un moment doncs, que, efectivament, la missió amb el text reforç era la d'uniformitzar, harmonitzar i coordinar una mica totes aquestes reformes, donant-li un cos i donant-li una solució més amb una mica, perquè fos una mica més plaer, si es pot tenir plaer mirant la llei. Aquesta llei concursal doncs ens provoca plaer, perquè els que venim de la llei antiga i els que, sobretot, l'altre dia ho comentava amb els companys que estaven a primera instància, qui s'aproximava a la normativa concursal des d'una perspectiva de primera instància, li era molt difícil entendre i seguir el text de la llei. Evidentment, d'aquests 242 i escaig articles de la llei antiga passem a aquests 752 que teniu aquí, i
Com és normal, el legislador s'ha desenvolupat, el que abans era un article, el famós article aquest 5 bis, doncs ara són 4 o 5 articles, 583 i següents. Per tant, d'una forma molt relaxada, molt més relaxada, podem entrar a l'estudi, podem abordar i podem veure quins aspectes s'ha produït una reforma, perquè, ja us dic, reformes de, allò com es diu, de calado, s'han modificat, ja és veritat que hi ha qüestions de detall, qüestions d'harmonització, qüestions de millora de la redacció, perquè, evidentment, si hem estirat, com diu la doctrina, si s'ha estirat la pell legislativa de la llei concursal, per a passar 752 articles, la modificació és potent, per així dir-ho. Per tant, si venim amb la idea de la llei antiga i tenim la referència de la llei nova, ja veiem que la tramitació i la lectura, fins i tot, i la comprensió del text legislatiu és molt millor. Com s'estructura el text refós de la llei concursal? Doncs amb tres llibres, el primer que tracta del concurs de creditors, el segon que ens tracta de tot el dret preconcursal, aquí tindríem el que abans coneixíem com l'article 5 bis, que ara que tothom coneixia l'article 5 bis, ha canviat la seva denominació i ara és el 583 i següents del text refós. I aquí tenim també l'acord extrajudicial de pagaments i tota una sèrie de figures que tenen la seva raó de ser fora del concurs amb una implicació, els acords de refinançament i amb la missió principal d'evitar que el deutor entri en concurs de creditors i que es pugui produir una solució extraconcursal de la situació d'insolvència amb la que es troba el deutor, persona física empresària o bé la mercantil que té problemes, financers. I per últim, tota la normativa relativa a les normes de dret internacional privat que estan al llibre, conformen el llibre tercer. Després, podríem parlar aquí, hi ha qüestions, com per exemple, el concurs consecutiu, aquell concurs consecutiu que s'aplica quan venim d'una cosa judicial de pagaments d'una persona física, sigui o no empresària. Aquesta qüestió no està dins del dret concursal, dins del llibre primer, sinó que està dins del llibre segon, com a aspectes, uns aspectes que complementen la normativa concursal, ja que el concurs consecutiu està configurat com una mena d'especialitat respecte del concurs abreujat, que seria la base per a la seva tramitació. Una vegada centrat el caràcter descriptiu, hem descrit una mica la norma i ens hem situat a puesto, hem de dir que l'entrada en vigor el dia 1 de setembre d'aquest text refós de la llei concursal ens genera una sèrie de problemes. Si tot canvi legislatiu se produeix quan entra en vigor, doncs dona lloc a aquests dubtes d'interpretació, d'aplicació o no. Aquí, veritablement, si mireu el text, no hi ha una vacatio legis, s'aplica des del dia 1 de setembre i en aquest cas ens hem trobat amb la circumstància de que entra en vigor amb una tessitura econòmica, social i jurídica una mica diferent de com l'esperaven, no? A tota la sèrie de successos que tenim a l'actualitat amb la problemàtica del coronavirus, això que ens afecta a totes les... Bueno, estem farts ja de la mascareta i això seria el de menys, no? Tota la situació social que s'està produint i a la situació econòmica, aquest canvi normatiu doncs encara s'agreuja més. Per què? Perquè tenim una normativa específica, hi ha certs aspectes legislatius i normatius d'una normativa, podríem dir, temporal, per tal d'adaptar la situació legal, la situació legislativa, amb la situació material que s'ha produït amb el que es ve a conèixer doncs, la normativa Covid. Com s'ha adaptat l'ordenament jurídic, en aquest cas seria l'ordenament jurídic mercantil i processal concursal, a la realitat jurídica i material que s'està vivint. Les empreses que han de tancar, les empreses que no poden complir amb la normativa administrativa, de fet, un bar, un restaurant, que actualment aquí a Catalunya han de tancar, si no és per emportar, no poden estar oberts al públic, doncs aquesta situació genera una situació d'una problemàtica societària, una problemàtica econòmica, una problemàtica a nivell laboral, els treballadors aniran a l'ERTO, i aquesta situació, una vegada es resolgui, doncs ens veurem abocats en una situació i els que estigueu a mercantil doncs ho sabeu clarament que aquí el dia 1 de gener, que s'acaba aquesta moratòria que veurem ara mateix,
No saben cómo, no saben què passarà. Si entraran tindrem avalanxa de concursos, si no, i això s'adapta igual als jutjats de primera instància, que coneixeu dels concursos de persona física no empresària. Per tant, tot això hem de tenir en compte, que estem en una situació, podríem dir, gairebé excepcional. Ràpidament i gràficament, ho teniu aquí a l'exposició, fins al dia 31 de desembre, la llei, aquesta llei 3/2020, de mesures processals i organitzatives en l'àmbit de l'administració de justícia, el que ja us dic, al foro coneixem com la normativa Covid, ens dona una moratòria al deutor que d'una altra manera hauria de presentar concurs en 2 mesos des que coneix la situació de la seva insolvència actual. Per tant, aquest deure de presentar concurs està suspès en el temps. Què passa? Què vol dir això? Que no es poden presentar concursos? I tant sí que es poden presentar, se n'estan presentant concursos. De fet, ara tenim un ritme que no és el normal, però s'estan presentant concursos de creditors. El que passa és que no hi ha obligació jurídica de presentar-los fins al dia 31, el 31 de desembre, el dia 1 de gener, doncs ja veurem a veure què passa amb aquest, si hi ha molts concursos que sabem que estan retinguts i si entraran de forma gradual o si això explotarà la màquina, la centraleta de l'EJCAT i tindrem un problema. Això és el que no sabem. Què passa amb els concursos necessaris? I aquests dies passats hem tingut la notícia que un gran club de futbol d'aquí de Catalunya doncs li havien presentat una demanda de concurs necessari. Concurs necessari, que és aquell concurs que s'insta per un creditor que entén que té dret a percebre una quantitat de diners i que la part deutora, no està en situació de fer front a aquest pagament. Dit això, els concursos necessaris que entrin als jutjats mercantils fins al 31 de desembre de 2020 no s'admetran a tràmit. Per tant, la norma és clara. Aquí tenim dubtes, hi ha diferents criteris entre els jutjats, si s'ha de fer una inadmissió, si s'ha de fer una admissió i una suspensió. Val? Aquí això hi ha criteri de cada lletrat de l'administració de justícia, de cada magistrat que té la competència per decidir aquesta qüestió, però que sapigueu que estem en una situació excepcional que, per tant, si es presenta el concurs de creditors, no, ara mateix no es pot, no, tècnicament la llei diu que no es pot admetre a tràmit. També, pels que esteu a mercantil, les impugnacions d'inventari o de llista, que són procediments específics que tenim als jutjats mercantils, fins al 14 de març de 2022, per tant, queden un parell d'anys bons, i això vol dir que el legislador ja preveu que tenim per endavant un horitzó no gaire bo, una mesura que tenim per evitar la congestió i celebrar moltes vistes és que se celebraran sense vista i que si la demandada no contesta la demanda tindrà el caràcter d'aplanament. Això també és una normativa que no està al text refós sinó que està a la llei 3/2020. També tenim més marge a les liquidacions. La normativa anterior a la llei 3/2020 donava, ens descongestionava per la via de dir que totes les liquidacions, totes les subhastes serien extrajudicials. Això s'ha matitzat de sobremanera amb la llei aquesta 3/2020, però queda a criteri del jutge, a petició de l'administrador judicial, de concursal, que es pugui celebrar, es puguin celebrar, per exemple, les subhastes. Sabeu que la convocatòria d'una subhasta al portal del BOE, quan són 2 finques, costa 10 minuts, i quan són 80 finques, ens suposa sacrificar gairebé 3 dies de la nostra feina per introduir totes les dades que es corresponen. Per tant, el legislador, que sabeu que ens ha intentat ajudar per aquesta banda alleugerint aquesta càrrega. També tenim normativa específica en matèria per evitar que les empreses caiguin en la liquidació, les empreses que estan en conveni caiguin en la liquidació. Tampoc no per la extensió de la matèria de la sessió d'avui no podem entrar. I també us diré que sapigueu, que s'ha de saber que aquells concursos de persona que tenim normes de tramitació preferent específicament destinades a aquells supòsits de concursos de persona física, que no és que sigui la problemàtica que té una persona física, doncs que és que té un passiu a sobre seu, sigui empresària o no sigui empresària, i la finalitat de la normativa, la modulació des de 2015 amb la introducció de la figura de l'exoneració del passiu insatisfet en la normativa processal concursal espanyola, és la missió que tenim als jutjats quan tenim una persona física, és que pugui, mitjançant la tramitació del procediment
sigui persona física empresària o sigui no empresària, aquesta persona pugui accedir al benefici de l'exoneració del passiu insatisfet, pugui accedir al BEPI. D'aquesta manera, si la finalitat última del procediment concursal de persona física és exonerar de tot o en part del deute mitjançant el BEPI, és necessari, és urgent que aquests concursos tinguin una tramitació de caràcter preferent. Jo ja sé que quan el legislador ens demana preferència en un determinat tipus de procediment i tenim els mitjans que tenim i la càrrega de feina que hi ha als jutjats, demanar celeritat i demanar especial atenció a la tramitació dels concursos de persona física, doncs ens costa perquè sabem en l'entorn que ens movem. Però sí que sapigueu que se'ns exhorta a tenir una major diligència, una major celeritat, no per res, sinó perquè intentem que la persona física pugui acabar amb la seva situació d'insolvència de la major manera possible, sigui amb el BEPI provisional o amb el BEPI definitiu que se li atorgarà quan una vegada acompleixi el pla de pagaments o eventualment no la compleixi, com veurem a la sessió que ve. Per últim, és també de tramitació obligatòria preferent el benefici d'exoneració del passiu insatisfet i que sapigueu que també relacionat amb aquesta tesis i una cosa que no està a la llei concursal és que dos intents de nomenaments de mediador concursal a l'acord extrajudicial de pagaments equivalen a tenir per intentat de manera fefaent l'acord extrajudicial de pagaments, encara que sabem que no s'ha celebrat i que ens arribarà la demanda per part del deutor directament al jutjat. D'acord? Això ho veurem el proper dia que parlarem més abastament de la qüestió. Per últim, iniciant com a institucions preconcursals, la institució preconcursal bàsica que hem d'examinar molt ràpidament és l'antiga declaració de l'article 5 bis actual, resituada uns quants articles més endavant de la llei, amb els articles 583 i següents. La legitimació per demanar l'antic article 5 bis actual article 583 és de la concursada que per un escrit amb advocat i amb procurador ens ha de fer arribar la seva que es troba en situació d'insolvència actual o imminent i que té la finalitat o bé de negociar amb els seus creditors per obtenir una proposta anticipada de conveni, per presentar un acord extrajudicial de pagaments o per assolir un acord de refinançament amb els seus creditors. Una vegada, molt important, i això és alguna cosa que els deutors abans costava més i ara ja costa menys, cada vegada menys, per coneixement de la norma, és que s'ha de ficar en coneixement, perquè ja sabeu que aquesta institució bàsicament tenia la missió, tenia la virtualitat d'intentar paralitzar els procediments d'execució que contra la concursada. S'havia desvirtualitzat molt la finalitat originària i primigènia que era del 583, que era la d'evitar la situació concursal. Per tant, quan el deutor tenia un problema, anava a un problema d'una execució amb un jutjat de primera instància, acudia al mecanisme de l'article del 5 bis, antic article 5 bis, i mirava de paralitzar l'execució. Això, amb l'article 683 i següents, i el decret del 585, s'ha millorat bastant la redacció, perquè hem passat de concentrar tota la normativa a l'article 5 bis a tenir 5 o 6 articles que parlen d'aquesta qüestió. Per tant, és molt clar i és molt agraït de llegir la resolució. La llei, el text de fons, ja ens diu que ha de ser que la resolució es fa per decret del secretari i un dels principals problemes en què ens trobem és que el jutjat que declara que emet el decret del 5 bis pues es posa en comunicació amb nosaltres, amb el jutjat, per dir que es comuniqui l'ofici a la situació de suspensió als diferents jutjats. Jo això sempre ho desaconsello perquè és una càrrega de feina que entenc que li competa a la concursada i que ha d'anar amb el seu testimoni del decret, amb la seva còpia, amb la signatura digital del text del decret, i s'ha de paralitzar per cada jutjat cadascuna de les execucions. Si hi ha problemes, si hi ha algun jutjat díscolo per així dir que no vol paralitzar, sí que es podria acudir al mecanisme de l'auxili judicial, d'acord? Però entenem que la feina ha de ser sempre de la part de justificar que està en situació del que es coneix vulgarment com a preconcurs i que ho fa amb la resolució, amb el testimoni o amb la còpia autèntica de la resolució que li hem donat. Quins efectes té, també molt ràpid, quins efectes té la declaració de l'article 585, de l'article 583 i següents? Doncs una ampliació del termini, i aquí hi ha una errada. El termini per presentar el concurs s'amplia 3 mesos per a persones jurídiques
o a persones físiques empresàries, i s'amplia en 2 mesos per les persones físiques que no siguin empresàries, d'acord? No us he dit abans, però ho teniu a la diapositiva, que el termini per presentar, per demanar la declaració de l'article 583 són 2 mesos des de que, això ho deia l'antic article 5, es deia que aquest termini que s'ha mantingut és el termini des que el deutor sap que està en situació d'insolvència i no tira endavant, no, que sap que no podrà tirar endavant amb el compliment regular de les seves obligacions, presenta o hauria de presentar o bé concurs o pot presentar aquesta declaració de l'article ara 583. El primer efecte seria aquest, l'ampliació del termini per presentar el concurs voluntari. El segon termini seria l'enervació del concurs necessari, tenint en compte el que hem dit de la normativa Covid i que ara mateix no es poden, si es presenten concursos necessaris, s'han d'inadmetre. I per últim, els efectes sobre altres procediments, bàsicament sobre les execucions, és el que afecta l'article 583 o l'article 680-96, crec que és el que regula els nous efectes de l'article d'aquesta declaració, quan ens diu que les suspendran, es paralitzaran les execucions durant aquest termini de 3 mesos, i el 595 ens diu que durant un mes després de finalitzat paralitzat aquest termini es podrà presentar la declaració de concurs. Per tant, materialment, i això no ha canviat tampoc a la llei, el termini de paralització seria 3 mesos i hi ha un mes de gràcia del 595 del text refós per presentar la demanda de concurs. El 595, si el veieu, ens parla d'un mes hàbil, a tots els efectes és un mes, comptat de data a data, d'acord? Seguim tirant endavant. Principals novetats del text refós, doncs seria molt difícil concentrar en 20 o 25 minuts que ens queden quines són les principals fites, perquè realment està tot igual, la normativa és tota igual i anem tenint matisos per comparació, anem tenint matisos, ostres, això estava regulat d'una manera, això ara està regulat d'una altra, però ja us dic que són qüestions molt de matís, també s'entén, hi ha grans qüestions que veurem el proper dia, hi ha alguna qüestió on el text refós la doctrina està dient si s'ha extralimitat amb les seves funcions, si en comptes d'harmonitzar i coordinar els textos anteriors ha legislat de nou, el que no estaria vedat, perquè això entenem que no és una normativa que vingui del Parlament, sinó que és legislació delegada. Per tant, això ja ho veurem el proper dia, algun cas que hi ha molt així, que la doctrina s'està assenyalant com a ultravires, és a dir, que el text refós s'ha extralimitat de les seves funcions. I avui veurem molt ràpidament quines són 4 aspectes que podríem dir aquells que ens han canviat i que estan aquí. Estan en matèria de declaració de concurs, en efectes de la declaració de concurs, en liquidació i en la conclusió del concurs. En primer lloc, per el que respecta a la declaració de concurs. La declaració de concurs és pràcticament la mateixa en aspectes de postulació. Es requereix l'advocat i el procurador. Aquí és fil per randa, gairebé calcada la seva redacció. Únicament on s'està discutint és en matèria, i això també ho veurem el proper dia, però ja us ho avanço avui perquè parlem de postulació, als concursos de persona física, és si era necessària la intervenció de l'advocat i el procurador. Això, tècnicament, jo entenc que la llei de la segona oportunitat no està derogada a la disposició addicional que exonerava de la intervenció del procurador. Per tant, els concursos de persona física jo entenc que poden tirar endavant, els concursos de persona física no empresària poden tirar endavant sense la postulació del procurador. Per tant, generant-se, això aniria per una altra banda, seria objectiu, ja ho parlarem el proper dia, però que sapigueu que això s'està discutint, hi ha diferents criteris, jo el meu criteri és que no podem exigir el procurador. Requisits del concurs, la pluralitat de creditors i la insolvència. Aquí estem parlant dels 2 mateixos requisits que donava la llei concursal original. Quin és el problema? Doncs que s'ha generat, la doctrina discutia, i la doctrina i la jurisprudència discutien si la pluralitat de creditors, com articular, com entrar la pluralitat de creditors, que és con natural, és substancial, a la declaració de concurs i a la situació concursal,
com introduir-la dins de... S'havia de mirar si hi havia un creditor, si es podia declarar el concurs amb un creditor, si sí, si no. Aquí hi havia tesis confrontades. El text refós no ve a solucionar per la via de la declaració del concurs, és a dir, el text refós no diu que serà necessari per declarar el concurs la pluralitat de creditors, però ho dona, ho deixa caure a l'article 465 quan parla de qüestions de les causes de conclusió, perquè ha introduït una causa de conclusió ex novo, que és la unipersonalitat sobrevinguda del concurs. Per tant, si estem veient que directament el concurs deixarà, s'ha de concloure quan hi ha un únic creditor, sembla ser que la voluntat del legislador seria també, encara que no ho digui expressament, seria que s'hauria de manifestar la insolvència en una pluralitat de creditors, d'acord? La insolvència, que és el segon requisit per la declaració del concurs, això, el concepte també està, pues, és el mateix concepte d'insolvència actual, insolvència imminent, i sí que amb el supòsit de la conclusió del concurs, de la declaració de conclusió, de l'arxiu express, d'aquesta figura que coneixem, la possibilitat, el legislador ja ha introduït la gradació d'aquesta insolvència, de com el jutge ha de valorar la insolvència, en aquells supòsits on gradua o entén que per arxivar el concurs ab initio, és a dir, fer la declaració del concurs i l'arxiu, quan ja és la situació d'insolvència, la pot qualificar de manera evident, que de manera evident hi ha insuficiència de béns suficients per complir, per satisfer mínimament les despeses del concurs. Per tant, el legislador sí que ha, el refundidor que diu la doctrina, sí que ens ha introduït un matís amb aquesta qüestió de l'apreciació de la insolvència amb aquells assumptes que no són baladí de concursos de declaració i conclusió en qualsevol de les seves modalitats, d'acord? Per últim, també, i una modificació molt important en l'aspecte processal, és el principal problema que tenim als concursos necessaris, és la citació a termini del deutor, perquè normalment ens trobem amb la persiana tancada, no podem tirar endavant el procediment, perquè fem averiguació, és totalment tot negatiu, ningú agafa i acabem recorrent als tan evidents edictes amb aquests supòsits, no? El legislador, el text refós, ens resol aquest problema i ens diu que fetes totes les averiguacions i intentat de localitzar directament a la persona, la citació a termini la podrem fer i fent, anant al registre mercantil, per veure qui és la persona, qui és el legal representant, anant al seu domicili i que reculli la notificació la persona física que és responsable d'aquella societat mercantil, el propi administrador, que pugui, evitant ja la cadena, és a dir, el fet fictici de per se de fer la declaració, de fer la declaració de rebel·lia, doncs que algú en tingui coneixement efectiu d'aquesta declaració de concurs en la persona, com a mínim, la citació a termini, si després vol comparèixer, perfecte, el legal representant, qui sigui o hagi estat legal representant o liquidador o administrador, tingui el càrrec vigent o no, però que sigui aquella persona que legalment pugui atendre al requeriment del jutjat i a la complir, per així dir, amb el dret de defensa que pugui tenir un deutor si es vol oposar a la declaració de concurs necessari a la que s'enfronta, d'acord? Seguim endavant. Amb els efectes de la declaració de concurs, la declaració de concurs, els que esteu a jutjats mercantils, sabeu que el concurs desplega, la interlocutòria de declaració de concurs desplega tota una sèrie d'efectes, efectes específics sobre la persona jurídica, efectes específics sobre els contractes, efectes sobre les execucions, sobre els procediments, d'acord? Avui veurem específicament quines són les modificacions, si hi ha alguna modificació. I clar, parlar d'efectes sobre la persona jurídica, en aquest cas, les modificacions són que la normativa ha anat a més, ens ha uniformitzat, ens ha recollit articles que estaven dispersos per a tota la normativa concursal i ara ens ha designat d'una manera un darrere de l'altra. Per exemple, ens diu ja que els efectes específics que té sobre la persona jurídica, sobre l'empresari, sobre la SA, sobre la SL, doncs que el concurs no afecta
per ser a la composició d'aquests organismes. Aquests organismes entren, segueixen en funcionament, si bé doncs s'ha introduït tota una sèrie de normativa societària, s'ha regulat de millor manera, s'ha harmonitzat tota aquesta normativa que la teníem dispersa per la llei concursal, i el text refós ens l'ajunta i ens diu, pues, per exemple, serà obligatori que a les juntes que es facin de l'òrgan social, com a òrgan social, estigui present l'administrador concursal, perquè com a persona qualificada dins de la nova vida jurídica, una vegada declarat el concurs, ha d'estar l'administrador concursal. Per tant, que sapigueu que la normativa societària ha entrat de ple dins de la normativa concursal. Pel que fa a les facultats patrimonials de la concursada, doncs són les de sempre: el règim d'intervenció i el règim de suspensió. El règim d'intervenció com a norma general per concurs voluntari, i el règim d'intervenció una vegada entrem en liquidació o quan és... Perdó, i el règim de suspensió una vegada entrem en liquidació o una vegada es declara el concurs necessari, d'acord? Aquí, sobretot, el que hem guanyat és en claredat de la norma, però el contingut al final ve a ser el mateix. Molt bé, un altre aspecte que sempre ens preocupa molt, sobretot als jutjats de primera instància, quan llegeixen la normativa concursal i els jutjats mercantils, quan se'ns plantegen consultes per part de la deutora, escolti, és que no m'estan suspenent els procediments als jutjats de primera instància, doncs és veure com s'ha uniformitzat aquesta regulació, i la veritat que s'ha fet de manera molt, molt satisfactòria. Tots aquells preceptes que estaven a l'article 50 i següents de la llei concursal antiga s'han desdoblat, s'han ficat de manera que s'expliquen molt bé cada circumstància. Si eren ja articles que per si tenien un contingut molt dens, ara s'han explicat de millor manera i ho tenim tot molt més clar. Quins són els declaratius, s'entra fil per randa a cada procediment, si es suspèn o si no. Ja us dic, recollint la menció, per exemple, de l'article 55, de l'article 56, de l'article 57, tots aquests articles s'han vist molt reforçats, s'ha vist molt, molt, molt complementada, molt estesa la seva extensió, valgui la redundància, i per tant, d'una millor manera podem tenir coneixement de, apropar-nos a la norma, ja no se'ns fa tan feixuc veure quin és el contingut i quines són les normes que s'han de seguir. Quines són, en primer lloc, les accions individuals que poden, o quins efectes tenim sobre les accions individuals? Els efectes són els de sempre. No es poden tirar endavant noves accions declaratives, perquè no tindria sentit, amb entrat en concurs, que continuessin entrant demandes individuals contra el deutor. I el que sí que ens diu la llei, igual que fa amb les execucions, que tot el que s'hagi actuat una vegada declarat el concurs i no estigui legalment previst, val? Aquí tindrem això, crec que és l'article 136, exactament, l'article 136 ens diu que tot el que es faci en contravenció d'aquest precepte 136 serà nul de ple dret. Aquesta nul·litat de ple dret, que no estava continguda a la llei concursal, sí que la tenim ja ben present, ben patent a la llei, al text refós, d'acord? Per tant, aquesta nul·litat que es donava perfecta, encara que no hi era tècnicament a la llei, que no estava literalment a la llei, ara sí que ens la diu la llei. Això està contemplat tant per les accions individuals, la continuació del procediment, quan no hi havia dret a iniciar un procediment, dona lloc a la nul·litat d'actuacions, nul·litat d'actuacions que en cap cas l'ha de decretar l'òrgan, el jutjat mercantil. La nul·litat d'actuacions l'ha de decretar el mateix jutge que ha determinat, que ha tirat endavant aquelles actuacions, perquè és un acte personalíssim d'aquell jutjat, són resolucions que respecte de les quals s'ha de decretar la nul·litat pel mateix òrgan que, a petició de part o bé d'ofici, pel mateix òrgan que ha dictat les resolucions. En segon lloc, quina regla general hi ha respecte a les execucions? Aquí també tindríem les execucions de títol judicial i no judicial. Podríem fer un webinar exclusiu d'efectes del concurs. Avui, per tenir la novetat o aquests 5 cèntims sobre novetats del text refós, doncs els tenim aquí. Totes les execucions, per regla general, es suspenen des de la declaració, i tot l'actuat, que tampoc deia la norma anterior, serà nul de ple dret, segons l'article 143. Què passa? Quins supòsits tenim? Quins procediments poden tirar endavant? Les execucions derivades de procediments administratius. Aquí,
el legislador, i això ja és, no és cap novetat, el legislador, la norma ens preveu que pugui tirar endavant el procediment, aquests procediments administratius, i fins i tot que puguem aixecar l'aixecament de càrregues. Ara els jutjats mercantils ja el teníem per la mà, i ara, una vegada es faci els supòsits de venda, ja es diu específicament que el decret d'aprovació del remat, o encara que no es diu el decret d'aprovació, tècnicament no es parla del decret d'adjudicació de l'administració de justícia, però sí que es parla del decret d'adjudicació dictat pel jutge, es podrà aixecar totes les càrregues, inclús les càrregues, els embargaments administratius que pesin, siguin càrregues judicials o extrajudicials i embargaments administratius, aquí es poden aixecar totes les càrregues, d'acord? Això sí que s'ha millorat molt amb la reforma, s'ha matisat molt la nova regulació, i per tant ho tenim molt clar. Quina excepció a la paralització de les execucions tenim? I hem de fer 5 cèntims. Doncs les execucions laborals i les execucions administratives. No totes. En primer lloc, que s'hagin iniciat, que l'embargament s'hagi quedat amb anterioritat a la declaració del concurs. I segona, que recaiguin sobre béns no necessaris per l'activitat empresarial de la societat o de la persona física empresària. En aquest cas també hi ha una reforma molt, molt potent, perquè això havia estat discutit, tot i que hi havia una jurisprudència ja del Tribunal Suprem que feia una interpretació correctora de la llei concursal, i amb aquests supòsits, aquelles execucions que tirin endavant, l'article 144, aquí ho teniu, permet pagar a la persona que hagi executat, permet imputar al crèdit de la persona executant el que s'hagi obtingut amb aquella execució que no ha quedat paralitzada. Sí que, i com a norma especial també, una vegada s'ha fet cobrament, si s'ha pogut cobrir tot el crèdit, aquell crèdit evidentment sortirà de la llista de crèdits, i el romanent, si és que ell ja entrarà a la massa activa de la societat. D'acord? Això sí que seria un supòsit específic. També direm que l'apertura de la fase de liquidació, i ho veurem després a la segona diapositiva, afecta de la mateixa manera que teníem a la situació anterior al text refós. Com ens afecta? Doncs que es perd la possibilitat d'anar a l'execució separada, que és alguna que veurem seguidament. Si estàvem parlant d'execució de títols judicials i no judicials, hem de parlar també de fer 5 cèntims de les garanties reals. Si hem decretat, hi ha un procediment, la norma general és que es paralitzen totes les execucions, un òbice que tenia el text refós era que ja ho estaven fent, els tribunals ja estaven fent veritables incidents de declaració de bé necessari o bé no necessari. Com sabeu, perquè es pugui tirar endavant una execució, la regla general és que es paralitzaven totes les execucions, però si les execucions tenien per objecte béns que eren declarats no necessaris, podien tirar endavant, l'execució podia tirar endavant. Doncs bé, aquesta millora normativa li dona la possibilitat a l'executant, al procediment de primera instància, que com a tal vol tirar endavant, l'interès que té natural és que tiri endavant amb el procediment, li dona la possibilitat d'iniciar davant del jutge del concurs, davant del jutge mercantil, la possibilitat d'iniciar un veritable incident concursal per a determinar si aquella, amb audiència de l'administrador concursal, perquè el jutge resolgui si aquell bé efectivament té la natura de necessària o no necessari per la continuació de l'activitat. Si es declara no necessari, podrà tirar endavant amb la declaració del que no s'amoïneu que l'executant anirà directament a la jutjat de primera instància amb la seva declaració, amb la seva interlocutòria, on es digui que el bé no és necessari perquè es pugui tirar endavant l'execució extrajudicial. I en segon lloc, si aquell bé era necessari, llavors anirem al següent estadi, que és el de l'article 148, que és aquella clàssica també paralització durant un any, que si des de la declaració del concurs havia passat un any i no s'havia obert la liquidació, es podia, una vegada obert o passat aquest any, es podien reiniciar o es podien començar a iniciar de nou les execucions, es podia presentar execucions contra la concursada. Aquesta circumstància, i si mirem els articles 146 i 148, el 146 sembla dir que les execucions poden tirar endavant
al jutjat competent, que seria la primera instància, i el 148 sembla dir que s'han d'acumular al que diu el propi com a incident i s'han de continuar com a peça separada al propi jutjat mercantil. Clar, aquest article 148 sembla que podrien anar en contra contra la jurisprudència de la jurisprudència que hi havia en la matèria del Tribunal Suprem. Hi ha una sentència de 2016 que ens diu que aquells procediments podien tirar endavant de forma extra, quedant fora del procediment concursal. Podien tirar, efectivament, havíem de tenir controlada aquella, l'administrador concursal havia de saber que hi havia una execució extrajudicial, que hi havia una execució fora del jutjat mercantil, però que podia tirar endavant. Llavors, aquesta jurisprudència, ja us dic, això ho tenim en discussió, ja veurem quina és la interpretació harmònica que li donem als articles 146 i 148, perquè llegits a primera vista semblaria que hi hagués una antinòmia. A nivell de conveni de liquidació, a més del que us he dit abans de la normativa Covid, que és una normativa que estarà vigent un cert temps i després ja entrarà en vigor tot el dit la normativa regular del text refós de la llei concursal, a nivell de conveni de liquidació tenim la proposta anticipada de conveni, la proposta ordinària de conveni, la liquidació anticipada, la liquidació ordinària. Això no canvia específicament, però el que sí que tenim a nivell documental, per exemple, perquè veieu el nivell de detall, una cosa que ens afectava molt era quan s'aprovava un conveni, això ja ho veníem fent, però quan s'aprovava un pla de liquidació, hi havia jutjats que teníem el costum d'aportar ja a la mateixa resolució el pla de liquidació i jutjats que no ho feien. Què passava als jutjats que no feien, que aprovaven el pla de liquidació i arribava al registre de la propietat i el registrador volia veure el pla de liquidació? Doncs que això ja, ara per norma, per llei, cada interlocutòria d'aprovació del pla de liquidació i cada sentència d'aprovació de conveni ha de comptar amb el text íntegre del pla de liquidació, doncs a efectes de publicitat per a tercers que puguin veure quins són els efectes i els que qualificadament tenen interès a veure el pla de liquidació, a tenir coneixement del pla de liquidació, doncs són evidentment els registres, no? amb el compliment de les seves tasques. També s'ha obert una mica les facultats de l'administrador perquè es pot demanar la modificació del pla de liquidació en qualsevol moment per interès del concurs. Això que era alguna cosa que materialment ja estaven fent, tot i que no estava previst, la modificació del pla de liquidació, si hi havia, pues, com sempre, a última hora, o bé el comprador d'última hora, o una forma més efectiva de complir amb la liquidació del concurs, doncs es modificava, es donava trasllat a tothom personal i podíem modificar aquestes modificacions que es feien d'una manera més o menys casolana i a cada jutjat es feien d'una manera diferent. Ara la llei també, la modificació la s'acull també, el text refós la s'acull i ja es dona el procediment de que podrem modificar en qualsevol moment per interès del concurs i després decidirà el jutge si modifica o no modifica la liquidació. També que sapiguem que la publicació, una de les novetats que hi ha és que la publicació de la liquidació, la mesura de la liquidació ha d'anar al butlletí oficial de l'Estat, diu l'article corresponent, que se li ha de donar la mateixa publicitat que a la declaració del concurs i ja tenim la polèmica si aquest anunci de la fase de liquidació ha de ser de pagament perquè ens remetem a la norma general de la declaració del concurs, que sabeu que el primer anunci és gratuït, el d'anunci de la declaració amb caràcter legal té el caràcter de gratuït, o si no, jo entenc que aquest anunci és de pagament i després ja podrem fer i desfer, podrem declarar la gratuïtat i això ja veurem com avança els criteris de jutjats, però ja dic que a hores d'ara jo crec que la remissió que es fa és que seria d'una publicitat al BOE, però no està estesa i per això jo, companys amb els que he parlat, més o menys tenien eren d'aquesta opinió. Ja no sé com anirem evolucionant, perquè ja us dic que la normativa aplicada des de l'1 de setembre doncs és un marge de maniobra molt estret com per tenir totes les coses i tots els supòsits massa clars. Després,
perquè també es millora la redacció dels preceptes que aconsellen o que donen el marge d'apertura, o bé a la concursada, o bé que el jutjat d'ofici pugui obrir la liquidació, o bé a petició de l'administrador concursal, amb el tràmit de sempre d'audiència de la concursada. I per últim, on tenim alguna novetat, i ja vaig acabant amb l'exposició, és el sistema de conclusió del concurs. Aquí hem guanyat també, i com he anat repetint ja, hasta fer-me pesat aquests matisos que hem donat, hem guanyat molt en matèria de conclusió del concurs, no perquè s'hagi modificat la normativa de conclusió del concurs. Al final només hem guanyat una causa de conclusió, que és aquella que hem parlat abans de la unipersonalitat sobrevinguda del concurs, com a causa específica, no? I nova. Però després hem guanyat amb tot el tema i les causes més importants que s'han matisat, que s'han treballat més i que ens ha donat un procediment especial, el qual sempre s'agraeix a l'hora de treballar, doncs serien dos. La causa per finalització de la liquidació amb una normativa específica, amb un informe de final de liquidació de l'administració concursal i que donarà al final a la interlocutòria de declaració de conclusió. I per últim, tota la matèria relativa a la conclusió del concurs per insuficiència de massa. Penseu que se'ns dona, i això s'agraeix, es separa la normativa, ens separa dos supòsits. El supòsit primer de la declaració del concurs amb la declaració i conclusió del concurs, la primera seria la primera modalitat, o bé la modalitat més normal, que és una vegada va avançant el concurs s'ha declarat, arriba un moment que hi ha insuficiència, s'aprecia la insuficiència de la massa activa, que no vol dir, ja hem de saber que no vol dir que no hi hagi béns, sinó que els béns que hi ha o no tenen un valor econòmic o no són susceptibles d'una execució satisfactòria per a poder cobrir en part la massa passiva del concurs. Llavors, amb això sí que hem guanyat en tot el procediment, la totalitat del procediment, tu el llegeixes i ara ja saps que el que abans teníem a l'article 178 amb dos paràgrafs, ara tenim tres articles, dos articles que ens parlen del procediment amb tots els seus tràmits i amb la certesa que tenim un procediment i que s'ajusta, que s'uniformitza la tramitació per evitar que això passa a tothom, no? que un va fent, un va tirant endavant i que després parla amb companys o amb altres jutjats que fan la mateixa tramitació per la mateixa finalitat, però la fan d'una forma diferent. Llavors, s'ha uniformat molt la normativa amb aquestes causes de dissolució. Per últim, quines són les conseqüències? I això tampoc canvia. Les conseqüències de la conclusió del concurs seran l'extinció de la personalitat jurídica de la persona, de l'empresa, de la SA, de la SL. Si bé l'empresa, ja sabeu, tota aquella doctrina de la Direcció General de Registre i Notariat, de la personalitat remanent per a tots aquells, per concloure aquells temes de liquidació que hagin pogut una vegada conclòs el concurs, per a aquells procediments que quedin i que es pugui demanar la responsabilitat de l'administrador, la responsabilitat de la societat, d'acord? Tot aquest tema que encara que s'ha produït materialment la conclusió del concurs i l'extinció de la persona jurídica, tenim problemes d'aquelles societats pues, que van tirant endavant aquells procediments amb el que diem d'aquesta personalitat remanente. I per últim, això ho parlarem el proper dia de tot el tema del BEPI, acabo l'exposició parlant que les seccions del concurs ja han canviat d'article, però no han canviat de contingut. Sí que s'ha ampliat una miqueta què va a cadascuna de les seccions del concurs, també s'agraeix, sobretot per la persona que s'aproxima per primera vegada al concurs de creditors, o bé des de primera instància, o bé alguna persona que vingui i que comença a treballar en un jutjat mercantil, que la publicitat, el requisit de publicitat, ja ho hem parlat abans, que el més important era la modificació de la introducció de l'edicte de la liquidació al butlletí oficial de l'Estat, i sobretot també que el registre públic concursal, que és la manera ordinària, per així dir-ho ja, de publicitat amb tot el procediment concursal, anem veient, aquesta resolució ha d'anar, s'ha d'anunciar, s'ha de pujar al registre públic concursal, ho feu vosaltres directament des del jutjat, o ho faci el procurador si feu l'oportuna delegació. Les impugnacions de llista i d'inventari, segons el 301,
també s'han d'anunciar al registre públic concursal. Aquesta també és una novetat important perquè es dona doncs, un fet més, un ítem més que ha de pujar i al qual se li dona publicitat al registre públic concursal. I per últim, perquè ja hem avançat abans el tema de la postulació, l'advocat i el procurador necessari, l'antic article 184 del concurs ha passat a ser el 512, se'ns amplia, se'ns parla una miqueta més clar de qui es pot personar i qui no, la personació, el creditor instant d'un concurs necessari sempre ha de venir amb advocat i amb procurador, la mera presentació de crèdits i la mera realització de delegacions, manifestacions, que no constitueixen la vocació de personar-se i de constituir-se en part en el procediment, es poden fer sense advocat ni amb procurador, ni procurador, si un es vol personar perquè té interès legítim, que normalment l'interès legítim que tenim és el que som o que el creditor és, això, té un crèdit respecte a la concursada i es vol personar directament, sabem que hem d'exigir l'advocat i el procurador, i després també tenim, igual que feia la llei concursal, el text reforç es refereix a que tots aquells supòsits en els quals hem d'aplicar la normativa laboral. Hem d'admetre la compareixença de graduats socials o d'advocats en nom de treballadors als quals els hem d'aplicar la normativa social i, per tant, no els hi podem exigir el procurador. Si volen comparèixer directament, ho podem fer. Si volen comparèixer mitjançant advocat o mitjançant graduat social, ho podem fer. Si venen amb procurador, fantàstic. Si venen sense, perquè insten la seva personació a l'empara de la legislació laboral, processal laboral, doncs això és com a la normativa antiga. Llavors aquí acabaria la primera sessió del webinar. Ja us dic, pel tema de temps, deixarem alguns minuts per fer alguns dubtes. Ja us dic, si teniu... Sí. Hola. Sí. Sí, estava dient al xat que ha començat tard perquè havíem preferit esperar 5-10 minutets per veure si es connectés alguna persona més, que s'ha connectat com 6 persones més. Sí, donem 5-7 minuts, ja que hem començat tard, per contestar dubtes, si és que en tenen, i si no en tenen, doncs que t'envien un correu electrònic, si és que és una cosa més complicada o que siga, o si no, que segur que serveix per... Vale. Molt bé, si teniu algun dubte, ja us dic, si és alguna qüestió general, la podeu fer per aquí, i si no, no tinc cap problema que em feu arribar un correu electrònic aquí i tenim la... Si hi ha alguna cosa de molta rellevància, doncs el proper dia la diria a principi de la classe. Llavors, si algú té algun dubte o alguna cosa que no hagi quedat clara, sóc conscient que us demano disculpes per anar tan ràpid, però si no, se'ns menja el temps i es fa complicat de parlar de tot perquè és molta matèria i poc temps. Però si algú, ja us dic, si algú té algun dubte... Perquè abans deia la companya de Terrassa si sabia de donar números o no sabia de donar número a la interlocutòria del BEPI, això depèn, jo ara no recordo, us mentiria si us dic el contrari, no recordo, perquè clar, és que teniu EJCAT, sabeu que la tramitació és molt fàcil, però estem sempre molt marcats perquè ens diu l'EJCAT, no sé si a Terrassa teniu EJCAT. Rosa, teniu EJCAT a Terrassa? Jo ara mateix ja et dic, ho hauria de comprovar, però clar, pensa que si dones el BEPI, el BEPI amb caràcter, el BEPI general, per així dir-ho, aquell BEPI que s'ha pagat el crèdit contra la massa i que s'ha pagat el privilegiat, i donem el BEPI ja, el procediment ha acabat. Realment, el tema de la qüestió de si després s'obrirà una altra vegada o no el concurs, em preocupa menys perquè és una qüestió de que vingui a millor fortuna. El BEPI està concedit. Si li toca la loteria per decidir-ho, si la concursada té una herència que li permetria, que li augmenta la seva capacitat econòmica, doncs jo entenc que qui s'obriria el concurs seria un supòsit de reapertura.
no és el normal. Jo tampoc m'he trobat amb la situació, ojo, no sé com ho faria, però no és el normal. Aquell concurs, jo per mi està acabat. I el BEPI provisional, jo entenc que el concurs també està arxivat, però l'arxiu aquí sí que és més provisional, perquè sí que ja sabem del cert que d'aquí 5 anys, si és que abans no tens un deutor, que, perdó, un creditor que denuncia l'incompliment, denuncia l'incompliment del pla de pagaments, va, això ho veurem el proper dia, ja sabem que en 5 anys hem de tornar. En 5 anys ens tornem a veure i mirem a veure què ha passat. Si realment s'ha complert amb el pla de pagaments, doncs es donarà el BEPI amb caràcter definitiu, se declararan extingits tots els deutes i el concurs sí que tècnicament haurà acabat i processalment hauria acabat aquí. Però és molt probable que per això us dic, que aquí em preocupa més el tema de aquella paralització del procediment, aquesta finalització del procediment és molt provisional, perquè sí o sí, si no és als 5 anys, serà als 4, als 3 o als 2, però en algun moment hem d'examinar si aquell BEPI s'ha concedit amb caràcter previ. En algun moment haurem de veure si finalment tenim aquella concessió total i permanent, que serà al final del pla, quan observem, quan valorem el pla de pagaments, d'acord? Es diu la Dolors, entenc que has dit que la sol·licitud de l'acord extrajudicial de pagament s'ha de presentar amb advocat i procurador, és així? Se'm fa estrany que no sigui necessari per presentar el concurs consecutiu i sí en la fase prèvia. Això mateix, Rosa, jo crec que sí, s'ha de tenir en algun lloc, hauria de constar la que això ho tens guardat, ho tens amagat, no amagat al calaix, una llista d'aquelles que tots els lletrats hem de tenir, una més, hem de saber quins concursos tenim arxivats provisionalment d'aquella manera per a tirar endavant, perquè s'hauran d'obrir sí o sí. No, jo no crec, i no, jo encara no m'he trobat en la situació, no crec que no tinc la confiança de que el deutor pugui complir. Fins a certa manera, i fins a cert punt, i ho veurem el proper dia, ara la concursada està estimulada, el deutor està estimulat a venir, a dir, escolta, ja han passat 5 anys i jo he fet un esforç. Per què? Perquè encara que no hagi complert amb el pla de pagaments, el jutge té la possibilitat de concedir el BEPI encara que no s'hagi complert amb el pla de pagaments. Per tant, d'aquesta manera s'ha motivat que pugui tirar endavant que puguin tirar endavant allò de venir, escolti, he vingut, he fet un sacrifici, he destinat més del 50% dels meus ingressos, més de la meva capacitat econòmica s'ha vist sacrificada, no he pogut acomplir, però vull que m'exoneri de forma definitiva. ¿Vale? Això és una modalitat. Que elaborem el proper dia, i sí que és una modalitat nova de la llei que correspon al concurs de persona física, empresària i no empresària, d'acord? I perdó, perquè he deixat a la pregunta de la Dolors a mitges. Per l'acord extrajudicial de pagaments, jo entenc que no és necessari l'advocat i el procurador. Perdó, l'advocat sí, el procurador no. I això és un tema que hi ha companys que fan una interpretació. La llei concursal no parla, la llei concursal té reforç, no eximeix de l'advocat del procurador al concurs de persona física, no empresària, per tant, entenen que se li ha de demanar l'advocat del procurador. Per contra, hi ha altres lletrats que entenem, jo entenc això, que el precepte on s'exonerava de presentar de l'exigència del procurador, que allò no està derogat a la llei de la segona oportunitat de 2015, com que no s'ha derogat, allò continua en vigor, però seria al final un criteri judicial del lletrat de l'Administració de Justícia. Ja us dic que jo considero que quan venen amb lletrat, perfecte, val? I si venen amb procurador, molt millor. Per mi, egoístament, és molt millor que vinguin
amb el procurador, perquè jo els, si, bueno, els delego amb el procurador les anotacions a registre públic concursal, la comunicació ens és molt més fluida que si no estan, que si no estan compareguts pel procurador. Val? Però ja us dic que al final seria una qüestió d'interpretació. Jo considero que no és necessari el procurador. Per un criteri, ja tiraríem, això ja és un criteri, una responsabilitat al final de cada lletrat. Bé, us dic, jo la meva opinió és que no seria necessari. Teniu alguna qüestió més? Si algú té alguna coseta més, si la vol ficar al xat. I si no, ja us dic que em teniu localitzat al correu electrònic i sense problema em podeu fer arribar.